England, 932 AD. A kingdom divided. To the west, the Anglo-Saxons. To the east, the French. Above, nothing but Celts and some people from Scotland. In Gwynedd, Powys and Dyfed, plague. In the kingdoms of Wessex, Sussex, Essex... Tot escoltant Spamalot, tot escoltant el lado bueno de vivir, què millor que anar al teatre i ocupar totes les localitats, que no hi hagi cap lliure. I aquí ja tenim a la persona a la qual hem de dir que és l'artífex, l'inventor d'aquesta iniciativa, aquest nou Sant Jordi teatral, que jo el batejaria d'una altra manera que no Sant Jordi. No sé quin seria el sant del teatre, però ell sí que podria dir-se Toni i podria dir-se Alba d'Alejo. Què tal, Toni, com estàs? Molt bé, però jo crec que estem parlant d'una cosa molt xula que es diu Cap butaca buida, que és la Diada Nacional del Teatre. Això, Cap butaca buida, la Diada Nacional del Teatre, però com que la comparen com si fos Sant Jordi, jo per això li dic, podríem buscar-li un sant en el teatre, o no cal un sant, alguna cosa a la qual la puguem fer més popular, perquè d'això es tracta, no? Una mica? Sí, es tracta de celebrar el Dia Mundial del Teatre al voltant del 27 de març, que és la diada exacta. Al voltant d'això hem volgut celebrar una campanya que estigui més a la vora del públic, perquè el Dia Mundial del Teatre és un manifest internacional més o menys interessant o no, però és endogàmic. I el que hem volgut posar a prop del públic al teatre, i sobretot un repte, que això als catalans ens agrada molt posar els reptes, com el Sant Jordi, com la Marató, i un repte de teatre, que almenys un cop a l'any anem tots al teatre i ocupem totes les butaques possibles. I això sembla que ho estem aconseguint, perquè havíem posat moltes butaques adherides i ja estem al quasi 85% d'ocupació. I Carai. falten dos dies. Estem superfeliços. Doncs, de moment, felicitats, però crec que arribarem al 100% d'ocupació. Abans, com tu bé comentaves, al final de la Rambla, a l'estàtua, es feia el manifest i tampoc era al costat del teatre principal, el primer teatre de Barcelona, on allà els cavalls deien molta merda, perquè deien que hi havia merda en o sigui, sortia l'acomodador i deia, mira a veure, a l'actor li deia, mira a veure al carrer, a veure si hi ha merda, si han vingut els cavalls, perquè a veure si hi havia merda al carrer i a veure si hi ha gent. En aquest cas ha d'haver-hi gent, però a les butaques i no merda en el carrer, no? Exactament. I a més, estem aconseguint un repte mundial, perquè aquesta acció de Cap butaca buida no es fa enlloc del món. O sigui que som els primers. La mateixa idea que fa 24 anys vam tenir per fer Catalunya aixeca el taló, i que ja portem 24 anys fent-ho, i ens ho han copiat a Londres, la idea. O sigui que ens agrada ser inventors, precursors de nous projectes, sobretot perquè vingui el públic. Sí, bueno, això seria com allò d'aquella cançó, no sé si la coneixes, de Miami Beach. Farem una botifarra que a New York ens la copiarà i fins i tot vindrà aquí. Saps? Una mica seria així. Sí. No sé si la botifarra la farem molt llarga, però sí que estem aconseguint, a hores d'ara, de tot Catalunya ja hi ha 45 teatres que tenen el cartell d'exhaurides les localitats. O sigui, això no s'havia donat mai i és un gran motiu de felicitació per tots
tots vosaltres. Per l'espectador, que sense espectador no hi haurien obres de teatre, sense espectador no hi haurien guionistes, actors, directors i gent de sala que treballa en els espectacles, com tècnics, treballadors, empleats, acomodadors i molta més gent com els il·luminadors, per exemple. Però també he de dir una altra cosa, com pot ser, per exemple, l'ignorant més ignorant que digui ara mateix, Toni, que t'estic escoltant, què puc fer jo d'aquest 80%, poder aconseguir una entrada lliure, i a quin descompte fan aquesta entrada i com ha de ser la cosa? A veure, hi ha una web que és Cap Butaca Buida, que poden consultar els teatres que ja són plens, no cal que hi aneu, ja estan plens, però els que encara els queden entrades per vendre i que d'espectacles també interessants. Descomptes a la mateixa web, hi ha els descomptes que n'hi ha per triar i remenar. Sempre l'excusa de que no vaig al teatre perquè és car. Això és mentida. Hi ha moltes opcions molt econòmiques. La voluntat és voler anar al teatre. Si vols anar, trobes el millor preu. I per anar al teatre sempre és bo trucar al teatre, informar-se amb el teatre, que per exemple durant l'any un carnet com qui té tothom, el carnet de biblioteques, té descompte, encara que sigui un descompte petit, però en té durant tot l'any, no? Per exemple, Toni? Sí, però és que també els joves tenen un descompte especial, la gent gran, hi ha dies que és més barat que altres, hi ha localitats més bones, més dolentes, o sigui que no hi ha excusa. Si es vol anar al teatre, trobes un bon preu. Doncs dit i fet, i ens esperem allà el dia 16, ocupem la localitat, sisplau, ocupen sus localidades. Fila 7, centradito, fila 7, número 2, va. Sí, molt bé, m'ho compres? Doncs vinga, cap a la web. Tornem-la a repetir perquè la gent no es quedi sense butaca, va. La web és Cap Butaca Buida, i ja està. Doncs Cap Butaca Buida, doble B baixa, Cap Butaca Buida, i així estem. I gràcies, Toni Albadalejo, per sentir-ne president, vicepresident ara de DETCA, percursor d'Aixeca el Taló, i sí, que amb butaques com aquests dies que omplirem aixecarem millor i cada vegada més el taló. Gràcies. A tu. Un honor. In every show, there comes a song